Bones. Anant per feina perquè avui no hi ha molta cosa que xerrar, però sí que hi ha temes importants. El primer de tot són dues notícies que s'entenen millor si s'ajunten entre elles. Al cap i la fi xerren de la mateixa persona, el bisbe de Mallorca, el senyor Taltavui. I és que per Sant Sebastià va encomanar-se, o va invocar, o va demanar-li, no sé com funciona això, a Sant Sebastià protecció contra la Covid. No sé si en Sant Sebastià és el millor sant per protegir-nos de la Covid, tenint en compte que pràcticament vendria a ser com un colador humà, en tant de forats que li varen fer en les fletxes. No crec que estigui homologat per la OMS per protegir-nos del Covid, aquest sant. L'altra notícia és que aquest mateix obispe, en Taltavui, s'ha vacunat a una residència tot i no fer feina ni tampoc ser resident. Serà que en realitat no se'n volia encomanar a Sant Sebastià, sinó en el sanitari que se deia Sebastià? El següent punt del dia és que en Guillem se'n van riure en el seu síndic de greuges de la setmana passada sobre com me preparo jo els pambolis, sobretot amb l'ordre dels ingredients. Però el que ell no sap és que tot i que jo pugui fer millor o pitjor, jo sí que sé la diferència entre pa amb oli i pa amb tomaca. La diferència, bàsicament, és... En tot cas, com se va riure de mi la setmana passada, no faré promo del seu espectacle L'Odissea d'Ulisses Centelles que se fa aquest cap de setmana en el Caterina Valls. Acab de fer promo, no? Finalment, ja que aquest cap de setmana ha estat bastant tranquil, a part de que avui plou, aprofit per comentar-vos que estem trastejant amb Twitch per veure si feim algun streaming, algun contingut en exclusiva ja, que després passem per aquí en el canal Trempats. Així que esteu atents i... Au! Fins aquí Refri Mallorquí!